Té la pilota Busquets. Busquets amb Alba. Alba a l'esquerra de la línia de mitjos. Li torna la pilota a Busquets. Busquets la situa al cercle central per Arturo Vidal. La deixa rodar Arturo Vidal. S'associa en un toc amb Sergi Roberto, que torna a combinar amb el xilè. Encara al mig del camp de Liverpool. Canvi d'orientació del joc d'Arturo Vidal. La passada és boníssima per Coutinho. Coutinho que fa un mal control. La dona enrere de tota manera per Alba. La centrada d'Alba buscant Luisito, la rematada de gol! Volíeu que marqués a la Champions? Volíeu que marqués a la Champions? Volíeu que marqués a la Champions? Doncs el dia que s'havia de marcar, quan el Barça ho estava passant malament, apareix el nou, apareix el depredador, apareix l'uruguaià, apareix un jugador universal, estratosfèric, espaterrani, descomunal. Gol del Barça, gol del depredador de la sabana futbolística. Obertura a la banda esquerra per Coutinho. Coutinho Alba. La centrada d'Alba és per penjar-la en un museu. I el toc subtil, inapel·lable, definitiu, del depredador de la sabana futbolística. Gol del Barça. Gol de Luis Suárez. Ets l'hòstia, Luisito. Barça 1, Liverpool 0. Bon teva meva Busquets, Rakitic, té la pilota al mig centre defensiu del Barça, que fa una passada vertical pel Messi, Messi encara als defenses, continua Messi, Messi la posa a l'interior de l'àrea, el servei per Luisito, la rematada del travesser, Messi, gol! El futbol també és qüestió de màgia i sort. A vegades el futbol també és qüestió de màgia i sort. I el Barça estava patint de valent i el Liverpool que collava i collava i collava i semblava que l'empat a 1 estava molt més a prop que el 2-0. Doncs no ha estat així. Rep Messi entre línies, encara els defenses, la posa en profunditat per Sergi Roberto, el refús curt de la defensa, li cau el depredador remata pràcticament amb la cuixa al travesser i el refús del travesser va parar al pit del millor del món. Control amb el pit, control amb l'escut, control amb l'amor propi i rematada, porteria buida de Leo Messi, del petitó, del Déu, del millor de tots els temps. Aquell moment de màgia, aquell moment de sort, mitja hora de la segona part. Barça 2, Liverpool 0, Lionel Messi. A veure l'embranzida de Leo Messi, aplaudiments de suport al Camp Nou, RAC1 en directe des de les Corts, el xut de Messi, gol! Traca, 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 i mocador. Traca, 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 i mocador. Traca, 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 i mocador! La rematada de Messi amb l'esquerra, el xut de falta des del rebedor de casa seva. És un d'aquells moments de moments. És aquell instant sublim que ho justifica tot. És aquell segon meravellós que ens permet explicar-li al món per què ens agrada aquest esport, per què sentim passió per aquesta samarreta. És possible que ara tingueu taquicàrdia, potser teniu suors fredes, potser teniu una mica de vertigen, potser us fa la sensació que al·lucineu. No passa res, no passa res. És la síndrome de Stendhal. Davant de tanta bellesa esteu impactats. És un instant sublim que ho justifica tot. Leo Messi acaba d'executar a la perfecció una falta a la dreta d'Alisson, que encara no ha entès ben bé què ha passat. Gol del Barça, gol de Messi, 3-0, ataca el Liverpool.